Bé, podríem dir que el missatge de la pel·lícula és que ningú et pot treure la teva llibertat i ningú et pot privar de ser lliure i de pensar-ho d'una manera diferent. O... És a dir, principalment és això, un missatge de llibertat. I això es reflecteix a la pel·lícula amb una persona que queda tancada en un cobert i que a poc se li va privant la seva llibertat i anem veient les conseqüències. Perquè tenia una idea d'un altre curt. Llavors vam anar a aprendre a berenar en un lloc i tothom estava amb la seva idea i no sé per què se m'ha venit la idea d'algú que està pintant en un lloc tancat i que està com aïllat de la resta de gent. I bé, la idea doncs, va ser fructífera a partir d'així i fins al curt que hem arribat a poder gravar. El rodatge ha sigut curt, però a vegades pesat, hem gravat durant 2 dies. I clar, potser el fet de que hi hagi menys localitzacions i menys actors ha sigut més fàcil de dirigir per part meva i també, no sé, ens hem implicat tots molts i ha sigut molt fàcil. Però tot i que hi ha cops que s'ha fet pesat. I en general hem tingut més bon material, una càmera més bona, il·luminació, i en general ha anat bastant millor que altres pel·lícules i ha estat molt entretingut. Sí. Hem gravat a Canyamàs, un poble del Maresme, de Pertanyia de Dosrius, i trobo que ens ha donat molt avantatges en tema de que teníem la sort que la finca on hem gravat tenia un magatzem on hem pogut gravar la majoria de localitzacions i en un cobert que ja tenia com l'aspecte que preteníem des d'un principi. Així que ens ha guanyat molt i també aprofitant que volíem gravar en un bosc una escena i la finca està envoltada de bosc, no ens ha guanyat molt. Doncs la meva funció en aquest curt era, en general, doncs, plasmant imatges tot el que deia el guió. La llum, per exemple, els plans, bueno, la fotografia en general. Tot i que jo en els altres curts havia actuat, o sigui, havia debutat com a actriu, ha sigut igual de satisfactori debutar com a maquilladora en aquest curt. El meu personatge no... Més que sigui difícil d'interpretar és que jo normalment faig humor. I de passar de l'humor a la tragèdia o altres gèneres, doncs, no se m'ha sigut gaire fàcil. Se'm dona en moc millor per al tema de l'humor. I recomanaria aquest curt perquè és un curt força visual i que els aspectes tècnics estan força treballats i ho hem intentat fer al màxim de bé possible. Perquè ha sigut per nosaltres molt experimental. Crec que ha sigut el curt més currat de Cena Zero, encara que aquest és el nostre tercer i crec que ha progressat molt des dels 2 anteriors. Els plats molt currats, tenim un lloc fixe per estar-hi, vam poder anar tot un cap de setmana a dormir a casa d'un amic del nostre grup i crec que ha pogut quedar un bon resultat. Trobo que és un... Doncs és curiós veure un treball d'uns nens de 14-15 anys doncs que amb il·lusió han volgut fer un curt, doncs que ens agradaria molt i que seria molt xulo veure com ets escut. Doncs que és un curt molt diferent del que hem fet fins ara i que val la pena veure com es transmet aquest missatge de la llibertat. Espero que la gent gaudeixi d'aquest curt igual que nosaltres hem gaudit gravant-lo.